Abans de sortir de Casvin m'he adreçat al mercat, al basar de la ciutat, una població gran, important, i on tenia la necessitat de canviar moneda. Més endavant no tenia clar que pogués fer-ho i sort que ho he fet perquè pel camí difícilment hauria pogut canviar. He arribat al basar, he parat just al davant, he deixat el quad, el casc, el tablet, la jaqueta, tot l'equipatge i m'he ficat cap a dins. És un luxe la seguretat d'aquest país on pots deixar-ho tranquil·lament tot i no passa absolutament res. He visitat el basar, he entrat en algunes botigues que m'ha semblat que podrien canviar-me, però no han pogut canviar, no tenien canvi, però en canvi m'han adreçat cap a una altra persona i de l'altra persona, que semblava potser un professor, un estudiós, potser algun empresari, no parlava res d'anglès, tampoc obria la boca, perquè simplement m'ha acompanyat. M'ha acompanyat diversos carrers per dintre del basar i quan ja em pensava que m'estava marejant, m'ha ficat per un carreró una miqueta més estret, a dins d'una botiga que semblava que venien arròs, sacs d'arròs, i quan m'he donat compte, l'home ja havia marxat. Ni s'ha acomiadat ni m'ha deixat agrair-li l'ajuda que m'ha prestat. Allà sí que ens enteníem, les paraules bàsiques, euro, dòlar, i allà aquell home m'ha pogut canviar fantàsticament, perquè si no, sense bitllets aquí difícilment ho tens. Euro? Euro, dollar. Okay. How much? How much? Dollar. Euro? Euro. Oh, no problem. Euro, dollar, no problem. Okay, dollar. Euro. Euro. How much? 50. 100. 100. I he continuat la ruta cap al sur. Avui m'he llevat a Casvin, on he pogut dormir bé. L'objectiu era conduir sud, molta carretereta petita, inclús algun tros d'autopista, però amb direcció a Isfahan, fins que he arribat a Meimeh, on he parat i on passaré la nit. Estic a Meimeh. Aquests moments estic a Meimeh. Em queden com uns 30 o 40 quilòmetres per començar la pista per muntanyes, i he parat en un petit supermercat que està aquí darrere a comprar una llimonada, i el nano, que és el noi jove que està fent la posadera, ell m'ha dit que no parla res d'anglès, però l'hospitalitat és brutal, perquè és que entro en un lloc a demanar alguna cosa i estan menjant i em convien a el que estigui menjant. Estan fent un xai i em convien al xai. I amb aquest noi, que no parla res d'anglès, li he comprat la llimonada i m'he assegut allà a la seva botiga a descansar i a fer-me la vida, i m'ha demanat com el seu telèfon, amb el traductor, que si n'estava alguna cosa.
Dic, ostres, hi ha algun hotel per aquí? I diu, bueno, Enters, que m'acompanyava. Ha anat a la botiga del costat, que és un taller de cotxes, aviam si em vigilava la botiga, perquè està sol. I m'acompanyarà a buscar l'hotel. O sigui, és impressionant. L'hospitalitat a tope aquí, brutal. Som-hi, vinga. Unos momentos después. Són les 10 de la nit del dilluns. L'ull m'està millorant, però ara em prendré la pastilleta, l'antihistamínic i crema per dintre l'ull, i demà segur que estaré perfecte. A uns 60 quilòmetres d'Isfahan, i aquí serien per carretera, i aquí és on comença la traça que fa tota una circunferència per les muntanyes i pel desert fins a arribar a Isfahan. Calculo que seran 2 dies. Clar, 60 quilòmetres en 1 hora seria Isfahan, però prou de carretera. Isfahan és un bon premi després de la ruta per muntanya perquè és una ciutat espectacular, però primer a disfrutar per la pista. Ha sigut un dia doncs, que tornem a constatar que la gent és impressionant. O sigui, vagi on vagi, la gent vol saludar, vol conèixer, vol fer la foto, vol saber d'on soc, i el primer que diuen al món, English, i bueno, volen saber. Si entro en algun lloc a demanar i estan menjant, em conviden a menjar, i molt amablement els he de refusar tot el que pugui, perquè si no passaré el dia menjant. Si no estan fent res, xai, un te, i prou, que al final agafem una sobredosi de te. Aquí és la meva cambra, és una cel·la, estic com si diguéssim, estic en una mesquita, la mesquita està aquí darrere dels pins, i això són cel·les per la gent que ve a la mesquita i està de camí i no té on dormir, doncs dorm aquí. Pot dormir aquí, res, una habitació amb una alfombra a terra, no hi ha res més. No hi ha res més. I al final de tot, allà al final, hi ha els lavabos, com si fos un càmping. Aquesta és l'entrada, per aquí a les torres, i a part, com que hi ha una mesquita, o sigui, la gent de la ciutat, del poble, del voltant, doncs venen, especialment al vespre, no paren d'arribar cotxes, que baixen i venen a fer l'oració i cap a casa. És un lloc molt tranquil, hi ha molts nens també, els nens que venen amb els pares, i hi ha una zona perquè juguin. I la mesquita està aquí davant, ara vaig cap allà. Total, que ha sigut un dia de molta carretera i estic a Mehme, això uns 60, uns 70 quilòmetres d'Isfahan. Aquesta és la mesquita, que és xula, que m'ha dit el noi que he conegut que les torres són de 400 anys. I total, que no parlava anglès, un nano que he parat a comprar-me una llimonada i al final doncs, n'ha conegut un altre que sí que parlava anglès, és el segon que conec en 3 dies que parla anglès i m'ha portat aquí, que resulta que el seu pare és el que es cuida d'aquest tinglado, el que organitza i fa el manteniment i la direcció de tot aquest tinglado, les cel·les i tot això, i m'ha dit que aquesta cel·la, que aquesta nit va a càrrec seu. Perfecte, molt bé, l'he convidat a sopar, hem anat a comprar un menjar per emportar i ens l'hem menjat aquí davant al costat del quad. Total, que un dia perfecte també. I demà serà encara millor perquè començaré la pista, començaré a disfrutar, espero fer unes filmacions xules i fer volar el dron, que no l'he fet volar per qüestions de seguretat i també perquè poca cosa hi havia per veure, a part de la població d'ahir, Massoler, que està molt xula, realment molt xula. I avui a Cabrís, abans de marxar, he visitat el Basar i un edifici també molt, molt guapo al costat, molt a prop d'allà. De moment, molt xulo, i la gent espectacular. Diuen que no han vist mai un quad i volen parlar amb gent estrangera. I també algo interessant,
a petit comitè, però tota la gent jove que he conegut, tota la gent jove que he conegut, amb anglès o sense anglès, no estan gaire contents del seu govern, que els han endarrerit i que els ha tret oportunitats i que volen marxar. Bueno, aviam si els hi millora la situació personal de tota aquesta gent. Bona nit i demà un dia millor. Guai!